La constància en el treball, els objectius clars i sense fissures i la històrica direcció musical i artística de dos dels membres fundadors de l'entitat, amb la incorporació de noves persones que assumeixen rols de responsabilitat i el compromís de treball de tota la gent, ha fet que el quilòmetre zero avui estigui molt sobrepassat en actuacions arreu i sent la base musical d'un espectacle icònic com és el del grup de banderats del Renaixement. Tot Catalunya, bona part d'Espanya, Itàlia, França, Andorra i Portugal han escoltat els nostres instruments. Instruments que ara podran seguir escoltant en una bella melodia. Els proposem un canvi d'estil i els portem l'última de les diferents versions que hem fet d'una de les dues habaneres més populars i conegudes per la gent. De fet, és tan coneguda que no la presentarem. Segur que tothom sabrà quina peça és. Música, colla! Sentit homenatge i reconeixement a qui va ser el nostre cantador de jota versada, qui en qualsevol moment, acordió en mà, ens interpretava havaneres, jotes i la seva particular versió de l'usó, Juanito Aragonés. Gràcies per haver-nos transmès a la teva manera la passió per la música. En 30 anys han passat moltes coses. De totes i de tot, per ara, l'entitat se n'ha sortit. Però potser cal posar en relleu, com tota la societat, la crueltat del coronavirus.
Pràcticament 2 anys amb 1.000 condicionants i una amenaça directa a la salut personal. L'activitat, afortunadament, l'hem pogut mantenir, però igual que moltes associacions, encara avui ens estem recuperant, posant coses al seu lloc i assolint de nou peces importants al repertori i millorant la formació individual en el domini i control dels nostres instruments. Assolim avui un gran repte i potser la vida, ves per on, ens porta coincidències que algú ha pensat per nosaltres. Des d'abans de la pandèmia que no interpretem aquesta obra mestra que recull motius de jota de totes les Terres de l'Ebre i pren el nom de Gran Jota Tortosina o Jota de Moreira. Un cop més, el mestre Joan Moreira, oportú i generós, ens ofereix reinterpretar la Gran Jota just quan es compleixen 90 anys de la seva estrena. Avui hem de donar de nou les gràcies a Carmen Murall, neta de Joan Moreira, però recolzament permanent i reconeixement a la feina que ens fa a la Colla Jove de Dolçainers de Tortosa. Avui, Carmen, de manera molt sentida i especial, aquesta jota va per tu. Disfrutem, o com diria Moreira, xalem escoltant la Gran Jota Tortosina.
Bé, moltíssimes gràcies. Portàvem unes paraules una mica estructurades, però la veritat és que família Moreira, que esteu per allí detrás, Carmen, moltíssimes gràcies i jo crec que avui el nostre folclorista per excel·lència, el mestre Moreira, com li agrada a Carmen, com li diguéssim, jo crec que ha tocat en nosaltres i finalment hem pogut recuperar aquesta peça, que per a nosaltres és un motiu d'orgull, una gran satisfacció i és una carta de presentació allà on anem. És una peça que no falla mai. És una peça que, a més, està tossudament lligada a la història de la nostra ciutat i de grans personatges com Felip Pedrell. Al final, la gent se pensa que quan parlem d'una jota és un gènere menor i és qualsevol cosa. Doncs no. Al final és aquesta gran composició en aquesta identitat i en aquesta arrel tan ebrenca que el mestre Moreira va saber plasmar molt bé. Per tant, moltíssimes gràcies. Sé que aquí entre el públic hi ha algun que altre dolçainer o dolçainer que li anaven els dits detrás i sabeu lo difícil que és això. Moltíssimes gràcies de tot cor. S'ha dit ja també en esta presentació que d'alguna manera aquí vam fer el quilòmetre zero, no? I és veritat, vull dir, en aquells moments la Quimeta, que encara està avui per aquí liant una mica, mossèn Ramon, l'amistat, relació que teníem també en mossèn Salvador, mos van portar a que mos donessin aquestes oportunitats quan prou benes segurament teníem molt clar el camí que empreníem, no? Són 30 anys d'entitat, 30 anys també ininterrompudament. Hi ha entitats que van sumant i entremig, pues, si es prenen un any sabàtic no passa res i tot va comptant, no? Com els comptes de 20 en 20, de 30 en 30 o de 40 en 40, ningú se'n recorda que va estar 2 anys sense fer res, no? Això té molt de mèrit i això és possible gràcies a les personetes que estan avui aquí detrás, alguns que no han pogut vindre per motius també d'agenda i familiars en aquestes dates, i a tota aquella gent que ha dedicat un minut de la seva vida en qualsevol moment d'estos 30 anys d'història de la Colla Jove. S'ha esmentat també a la presentació. Jo voldria tindre unes paraules també d'agraïment, de reconeixement, i crec que es mereix el seu aplaudiment perquè és una persona que treballa sempre des de segona fila, des de l'anonimat, però porta la direcció musical de la entitat i combina aquella feina que com a socis fundadors van fer en el seu moment i podríem dir que som los supervivientes en aquests moments, no? Per tant, el company Ignasi i de Fusta també m'agradaria tampoc seria possible sense l'ajuda, la col·laboració que hem tingut en aquests 30 anys de vida, no? Per tant, jo aprofito el moment també per saludar a mossèn Ramon, a l'alcalde, regidores, regidors, totes les associacions que teniu algun vincle en la Colla Jove, que em consta que molts esteu avui aquí en representació de les vostres entitats. Tot això no seria possible sense l'ajuda i recolzament que hem rebut en tot moment en aquests 30 anys d'història. Els grans esdeveniments de la ciutat, Cavalcada de Reis, Setmana Santa Tordosina, Festa del Renaixement i Festes de la Cinta, no s'entenen ja sense la participació directa de la Colla Jove de Dolçainers de Tortosa. Per part nostra ho seguirem fent tot exactament igual. Seguirem posant allò que desborda a la nostra entitat, que és alegria, il·lusió, ganes, constància i un sentiment d'estima desmesurat a la nostra ciutat. Moltíssimes gràcies a totes i a tots i encarem la recta final d'este concert, que serà curtet. Quan miren l'horrotge després diran, mos ha passat molt ràpid això. A nosaltres no tant perquè tenim el llavi una mica cansat. Moltes gràcies i fins la propera.
dins de Nadal. I també hem volgut sumar-nos a la festivitat portant avui la nostra versió de Dos Nadales. En primer lloc, els oferirem El noi de la mare, de la versió feta per la mateixa colla jove Els pastorets de Morella. L'altre, un clàssic, El tamborilero, el timbaler, el petit timbaler, dit de diferents maneres, però tot sona igual. I també va ser tocat per la mateixa colla jove en alguna nit de la missa de gall d'aquesta parròquia. Com veuen, sempre a quilòmetre zero. Thank you.
Bueno, només unes paraules d'agraïment a tota la colla jove per este fantàstic, meravellós concert que avui us heu ofert aquí a tots. Moltes gràcies. Jo recordava l'hi dit a Domingo antes, quan era petit a Benicà com un iaio tocava la dolçaina i sempre ha estat un element de la meva família. Inclús jo tinc la dolçaina de un iaio encara. I sempre me sonava a festa, quan sentia la dolçaina sabia que sortia un iaio davant dels gegants. Ell era festa del poble. Per tant, vosaltres porteu també molta alegria en este toc, amb el vostre esforç, perquè això és un esforç vostre, però porteu molta joia. I avui en dia fa molta falta això. Per tant, no us canseu de tocar, encara que us paguin mal els llavis i els mofletes també, però porteu molta joia en això, enhorabona. I m'ha alegrat també perquè no sabia jo que havíeu començat aquí el Roser. El quilòmetre zero va començar aquí el Roser. Avui podíem dir quilòmetre 30. Però jo us desitjo molts de quilòmetres en la vida. Per a vosaltres, per tot el grup, la colla jove, i per als que continuaran després de vosaltres. Porteu molta joia a la ciutat, a totes les festes, i aquí al Roser sempre sereu benvinguts. Sempre. Aquesta tarda aquí us heu fet, com us encara esteu fent, disfrutar molt, i això, doncs, voldríem agrair-vos-ho de cor. En nom de tota la parròquia, no només en nom meu, sinó de la gent, moltes gràcies per estar avui a esta tarda aquí, per poder celebrar els 30 anys allí on va néixer esta associació. Moltes gràcies. I ara m'ha dit Domingo que ho tinc que presentar jo, però tota la feina és d'ells i, per tant, en primícia, aquí al Roser, per la colla jove dels dolçainers, tocarem i sentirem i cantarem Los bojos a la mà del Roser.
Bueno, pues... Era un repte també fer-vos esta versioneta. Ja mos perdonareu, la gent del cor li hem donat una mica de ritme i de salsa, eh? Però bueno, també plantegeu-vos-ho, eh? I queda bé això, el ritme de puta. Ara el pròxim que mos plantegem és que els gegants també balliguen en esta melodia. Perquè això ho anirem, en el vostre permís ho anirem també perfeccionant. Bueno, mos queda una miqueta de llavi per acabar ja de dir ja no podem més, vale? Per tant, com estem al barri de Ferreries i també una persona molt vinculada al barri que tots coneixeu i que ha fet temes importantíssims també musicalment parlant, vos farem un tastet del Pasdoble Tortosa. No vol fer sencer perquè és que no sé si l'he calent, vale? Per tant, acabem este concert en un tastet del Pasdoble Tortosa que també porta molts de motius de temps de pota escrits a la seva partitura. Moltíssimes gràcies, mos seguirem veient d'any en any i tranquils, que nosaltres 30, 90 anirem celebrant. Moltíssimes gràcies a tots. Però tampoc no podem dar moltes felicitats
seria una tarda de cumpleanys. Per tant, pues... més jove de la colla jove que faiga l'honor de bufar els 30 anys. No hi ha millor manera de poder acabar l'any celebrant els 30 anys d'una entitat, en aquest cas a la nostra ciutat de Tortosa, com és la Colla Jove de Dolçainers, una entitat que va iniciar-se precisament fa 30 anys per a posar en valor la música tradicional a la nostra ciutat, però que a més durant aquests 30 anys s'ha consolidat com una de les que més tasca a nivell cultural està desenvolupant i més enllà d'aquella colla jove inicial ha anat creixent en el grup d'abanderats, en els gegants, en l'acord de bèsties i per tant avui dia ja forma part de l'imaginari col·lectiu de la nostra ciutat. Com a Ajuntament celebrar aquest aniversari i demanar a tota la ciutadania que també ho posi en valor i que segueixin l'exemple d'esta i altres colles que fan tant pel nostre folklore i per la nostra tradició musical.